i la Barca Menorca està en plena planificació de la pròxima temporada. A més del fitxatge de la posada de 17 anys, Aina Pons, internacional amb la selecció espanyola juvenil, el club ha renovat també dues jugadores més. Una és la col·locadora Petra Pont, que cada vegada té més protagonisme a l'equip i afrontarà així la seva tercera temporada amb el conjunt menorquí. L'altra és la lliure Maria Antònia Gomila. En el seu primer any a Ciutadella ja ha estat una de les grans sensacions en guanyar la Superlliga. Les dues són mallorquines, com també ho és el darrer fitxatge, Aina Pons.